De l'agenda cultural en destaquem la cita que tenen aquesta nit els amants de la música clàssica. El grup alemany Fauré Quartet actua en aquests moments al Palau de la Música Catalana. Després de recórrer els millors escenaris del món, arriben per primer cop a la ciutat amb un concert en què interpreten obres de Brahms, Fauré i Mahler. Aquí en tenen un petit tast. Ja marxem, ara els deixaré en companyia de la Mira.